bones, som en Marco Mezquida i us vull convidar a un concert molt especial. I estaré allà interpretant el Rhapsody in Blue, una versió molt jazzística diferent de les versions més clàssiques, i aquesta poderosíssima orquestra, flipant, serà una versió única, apassionant, i faran un altre repertori després que serà apassionant, i us recomano venir. Allà ens hi veiem.